Som avui al Maresme, aquí a la població de Rius, que agraïm al Calde que ens doni l'oportunitat de poder fer aquesta presentació del programa complementari de camins que anem fent a cada comarca, i en aquest cas en Maresme. No? En Maresme, aquest programa complementari que ofereix la Diputació Barcelona, que de fet som ja gairebé l'única administració que donem opció a que aquesta part del territori, no? l'àmbit més rural, l'àmbit no urbà, aquesta part del territori que representa el 2,6% de la població de Catalunya, i que també en aquest del Maresme sabem que és una comarca en què l'agricultura té un pes fonamental, és un sector potent a nivell econòmic, puguem fer una activitat bàsica que és poder arranjar els seus camins. De fet, nosaltres quan parlem amb els sindicats ramaders, quan parlem amb els alcaldes, amb el món local i amb la gent del territori, si una prioritat tenen que creuen que hem d'ajudar l'administració i en aquest cas la Diputació, que som una administració que donem suport del món local, és l'arranjament dels camins rurals. Amb quin objectiu? assentar la gent en el territori. Objectiu, que la gent que viu dispersa en el territori, disseminada en el territori, pugui tindre una infraestructura viària correcta, uns camins arranjats, els hi millora l'accessibilitat, els hi millora una infraestructura bàsica que és per, per ells, que és poder utilitzar els serveis que quan tu vius al nucli urbà, quan vius a la ciutat, disposa. Serveis sanitaris, serveis educatius, serveis socials, tots els tipus de serveis que la ciutadania, quan vivim en un nucli urbà normalment disposem, o la gent que viu pel conjunt del territori més disseminada ho té més complex. Per tant, aquest programa té com objectiu arranjar els camins, i això també ho fem al Maresme, i la particularitat del Maresme és que nosaltres aquí, a la convocatòria d'aquest programa complementari dels 30 municipis del Maresme, se n'han presentat 17, se'ls ha donat el 90% del que es havia donat de subvenció per part d'ells, i un topall de 50.000, o el d'uns 45, 1.000 euros per cada un d'aquests municipis. En el conjunt de la comarca del Maresme són 773.000 euros que la Diputació inverteix en aquesta comarca mitjançant aquest programa complementari de camins i que crec que és bo resaltar que en el conjunt d'aquesta comarca aconseguim eh, també altres finalitats. Per exemple, que un total de 539 masies estiguin sortint beneficiàries de sortint beneficiades d'aquest arranjament de camins. Que d'aquests 17 municipis eh, són 44 camins que s'arrequen en aquests 17 municipis. Si en altres municipis o la comarca que no han sol·licitat en alguns casos, com Premià, per exemple, és el fet que no tenen tan sols camins rurals. Per tant, si no en tens, no ho pots demanar-ho però per tant, eh, tinguem en compte, eh, 539 masies, que vol dir una, una població d'unes 1.500 persones que viuen en aquestes masies, que som sensibles al món local, a diputació, a elles, perquè poder millorar els camins. Són 44 camins que s'arrengen d'aquests 17 municipis, són 210 quilòmetres de camins que aconseguim arranjar en aquesta comarca, per tant, Déu-n'hi-do, i que això és una petita part, en el conjunt de la comarca segurament estem parlant l'entorn d'un 9-10% d'arranjament de camins que aconseguim fer-ho i que, a més a més, estem parlant d'un total d'aproximadament uns 80 nuclis urbans, perquè petits nuclis, com ara el cas dels ens ensenyavo, petits nuclis que viuen, no, que són aïllats, urbanitzacions que no estan en el nucli principal i per tant nosaltres també apostem perquè este part de la ciutadania i que això volia dir també l'entorn aproximadament de més de 2.000 persones que en sortirien beneficiades a part dels 1.500 persones que viuen en cases de pagès a la comarca. Per tant, jo crec que són unes dades absolutament interessants per a aquesta comarca, que ho aconseguim, i per nosaltres també importantíssim, no? A la vegada aconseguim que 382 explotacions agrícoles, en una comarca on el pes agrícola és molt potent encara, les comarques capdavanteres en el sector agrícola. De fet, una part del, del PIB, del, del Producte Interior Brut de la comarca, ho és per l'aportació de tota l'activitat agrícola, no? amb, amb el tema de planta ornamental, etcètera, etcètera però té un pes important i, per tant, són 382 explotacions que també l'arranjament dels camins fa que tinguin una millor accessibilitat i, per tant, fa que el seu element productiu a l'hora de portar-ho al mercat sigui molt més eficient i, per tant, també aconseguim ajudar aquest sector productiu. Té una doble finalitat, que és assentar la gent del territori, però a la vegada d'assentar la gent del territori hem de generar riquesa en el territori, el territori, ajudant a la pròpia activitat. Per tant, jo crec que és absolutament interessant per aquesta comarca. Per nosaltres, a la Diputació, en aquest programa complementari, també és importantíssim que no hem tingut en compte el nombre d'habitants dels municipis. Sovint, les administracions primem aquells municipis que tenen més nombre d'habitants. En el cas del programa complementari, sovint és a l'inversa. Per exemple, en el cas del Maresme, Urrius, que és la població més petita, que si en no el meu que estem parlant de 489 habitants... Una mica, una mica més, o sigui, perquè últimament hem tingut un creixement... Doncs 500 habitants, a l'entorn diem així, de sí. 500 habitants, però per tant és la població més petita del Maresme, tindrà un ajut de 49.000 euros per poder arranjar aquest camí que avui som. Eh? Per què? I en canvi, Mataró, que és la població més important del Maresme, amb 119.000 habitants, tindrà un ajut de 44.000 euros. fixeu vos eh? menys diners... Mataró, que no pas rius. Per què? Perquè Urrius és una població petita de militants, però en canvi té molts més quilòmetres de camins. Té molta més gent dispersa en el territori que hem d'assegurar aquest element que jo deia d'equilibri territorial, de connectivitat, d'accessibilitat, d'aquestes oportunitats, aquesta part petita de població que ens viu en l'àmbit territorial. I què és bàsic per garantir, primer, el control del territori o la conservació la presència, el manteniment, i per tant, per aconseguir fer això, és bo que invertim en pobles, en poca població, que teniu bastant terme municipal, en contrapartida de ciutats molt grans, que també ajudem, però que necessiten menys recursos per arranjament de camins. En aquest en el poble d'Òrrius, en, en aquest entorn privilegiat que tenim, però que com a entorn privilegiat que és, també té una problemàtica molt important, que és tot el tema de conservació, com deia el diputat de, de dels molts camins que que hi haren al nostre municipi. En el nostre municipi tenim tenim una cinquantena de cases escampades a fora del que és el, el centre urbà i això fa que eh pel fet de que estem en una vall i les valls com tots sabeus, tot fa baixada quan, quan eh, hi ha mal temps, quan plou, com aquestes passades eh, eh, etapes de pluja que han tingut, doncs els camins se'n van tots a fer punyetes, per dir-ho clar. Eh, aquest camí és molt important perquè és un camí que enllaça el poble d'Òrrius per un costat amb, amb Cabrils i, altra banda, per aquí, aquest costat, amb, amb de d'Alt el fet de que puguem arranjar d'una manera, d'una manera de veritat els camins fa que evidentment les arques municipals se'n beneficiïn perquè nosaltres dintre de la nostra, del nostre petit pressupost municipal que tenim és un cost pràcticament insostenible el fet de tinguer una i una altra i una altra i una altra vegada anar fent pagadets en els camins, però és clar, eh, és una cosa que tinguis els diners o no els tinguis, la tens de fer perquè els veïns tenen de passar. I això és, és, és ineludible. Per tant, nosaltres estem supercontents de poder, de poder solucionar un d'aquests nostres, nostres camins amb l'ajut de, la, de la Diputació de Barcelona i, per tant, doncs, eh, esperem fer-hi una intervenció potent i, si no definitiva, doncs que tingui una durada important en el temps.